Hola, soc Elena Madrid, professora de l'àrea de nutrició de la Universitat de València i en aquesta lliçó del mòdul 4 vaig a parlar de la difilobotriasi. El peix, tant d'aigua dolça com d'aigua salada, pot contenir en la seva musculatura una sèrie de larves tipus pleurocercoi o espargà de cestodes difilobotrídids que són infectives per a l'ésser humà. Gràcies a la globalització, aquests peixos poden ser transportats i consumits al voltant de tot el món. La ingesta d'aquestes larves de tipus pleurocercoi dona lloc a allò que s'anomena difilobotriasi, que és la denominació genèrica a la parasitació per a aquestes espècies, concretament la presència de l'adult a l'intestí de l'ésser humà, un dels seus hostes definitius. Aquesta imatge japonesa mostra com un pacient va eliminant part d'aquest cestode. Són 6 les espècies genuïnament humanes. Les adquirides per consum de peix d'aigua dolça són Dibotriocephalus latus, coneguda fins fa poc com Diphyllobotrium latum, Dibotriocephalus dendriticus i Dibotriocephalus niuncayense. I en peix marí, Adenocephalus pacificus, Diphyllobotrium balenopterae i Diphyllobotrium stemacephalum. Aquestes espècies són cestodes de l'ordre dels difilobotrídids, abans coneguts com pseudofílids. En la seva morfologia cal destacar la mida, la longitud d'aquests cestodes que poden arribar fins als 15 metres de llargària. Destaca la presència de les còlex, en el qual es troben dos ranures anomenades botris, que són típics d'aquest ordre, i tot seguit ve la cadena d'anells o proglotis que constitueixen l'estròbil i poden contenir de l'ordre de 2 a 3.000 anells. Aquests anells presenten al centre l'úter en forma de roseta que conté els ous. A la imatge de la figura 5 veiem una sèrie d'anells d'aquesta cadena, d'aquest estròbil on s'observa en el centre l'estructura en forma de roseta que és l'úter. I els ous són ovalats, operculats, no embrionats, d'una grandària aproximada màxima d'unes 60 a 70 micres i presenten un petit botó a la part oposada al opercle. Aquestes larves pleurocercoides són vermiformes, normalment de 1 a 2 cm de llargària, no estan segmentades, són blanquinoses i destaquen els dos botris a les colis, que són típics d'aquest ordre. Els difilobotrídids mostren un cicle trieteroxeaquati d'aigua dolça o salada segons l'espècie, en el qual l'ésser humà és l'hoste definitiu, juntament a una altra sèrie de mamífers piscívors i auspicívores. Per les femtes arriben els ous a l'aigua i el primer hoste intermediari són uns petits crustacis del plàncton anomenades copèpodes, en els quals es desenvolupa la larva tipus procercoid i quan aquests copèpodes són ingerits pels peixos més xicotets que ingereixen plàncton, desenvolupen en la seva musculatura la larva tipus pleurocercoid. En el cicle s'introdueixen hostes paratènics, per exemple, grans peixos carnívors que al ingerir els més petits mantenen en la seva musculatura la larva pleurocercoi infectiva per als humans. De manera que quan l'ésser humà ingereix aquests peixos crus o poc cuinats amb les larves infectives, aquestes larves es prenen a la paret intestinal i comencen a créixer. I al cap d'1 o 2 mesos la persona infectada comença a emetre ous a les femtes i pot arribar a emetre fins a 1 milió d'ous al dia per cada cestode. També poden aparèixer a les femtes els subtils anells, els anells gràvids. La difilobotriasi en general és cosmopolita, l'espècie més extensa és Dibotriocephalus latus i és més freqüent a l'ésser humà en tota la zona holàrtica del planeta. A continuació, Dibotriocephalus dendriticus, a les zones circumpolars, va ser introduïda a Amèrica i també ja s'ha detectat algun cas a Europa a l'aplicar tècniques moleculars. De la mateixa manera que també s'han detectat a Europa ja Dibotriocephalus niuncayense, sent en su origen una espècie japonesa. Normalment, la difilobotriasi sol cursar com una malaltia subclínica asimptomàtica. Quan hi ha símptomes, aquests són inespecífics, com fatiga, debilitat, apetència per la sal, entumiment d'extremitats, però també es poden produir obstruccions intestinals o casos excepcionals de perforació. El problema que pot plantejar una difilobotriasi quan la parasitació és de llarga durada és la presència d'anèmia de tipus perniciós o megaloblàstica per dèficit de la vitamina B12, perquè el paràsit competeix en l'ésser humà per aquesta vitamina i això sol passar en un 2% dels pacients, en aquells que tenen una parasitació de llarga durada. I els símptomes que apareixen en aquest tipus d'anèmia són febre, glossitis, edema, hemorratges i degeneració nerviosa per pèrdua de mielina.
El diagnòstic de la difilobotriasi és inespecífic. Si detectem ous o anells gravis en femtes, i el diagnòstic específic és el molecular. Per aprofundir més en aquest tema, s'adjunten una sèrie de referències bibliogràfiques i uns enllaços d'interès, així com les figures que l'han il·lustrat. Moltes gràcies.